ampliar algunes, només ampliar alguna de les coses que ha dit la Simona, perquè aquest és un tema que ens ha ocupat moltes converses, el tema de les, del contacte entre cultures a Europa i de com unes cultures se solapen amb unes altres. I matisar que si ve tot document de la cultura també és un document de barbàrie, també és un document de resistència. Sí. És a dir, és un document de resistència, és un document d'aportació. I així reprenc el que dèiem al començament. És a dir, quin tipus de relats, quin tipus d'especificitats, quin tipus de nuclis dur tenim nosaltres a l'hora de construir el nostre propi relat. I això és una cosa que, evidentment, la gent de la cultura la fem i la continuarem fent. El que passa és que cal saber si la gent de les institucions i els polítics tenen clar quin és el seu relat. No ho sé si el tenen clar. No ho sé si el tenen clar, el seu relat, perquè quan veus un programa electoral, el programa electoral, la secció de cultura, es veia clar que allà no hi havia res clar. És a dir, els programes electorals de cultura, sobretot del partit guanyador, era un programa electoral que caia pel seu propi pes. És a dir, no hi havia programa electoral darrere, en cultura. Les proves s'han demostrat en els diferents canvis polítics que hi ha hagut després. Clar, això és molt greu, perquè nosaltres, jo continuaré treballant, però jo sàpiga què fa la gent que mana en el meu país. Quin és el relat? No n'hi ha, no s'ha explicat. No s'ha explicat. No en tenim ni idea. Jo continuaré treballant, puc continuar treballant i prescindint de premis, de subvencions, de totes aquestes coses. Però clar, és a dir, els dirigents saben cap on van. Fa mesos que han guanyat les eleccions, no en sabem res. No en sabem res. Institucionalment és un país paralitzat. Des del punt de vista polític hi ha un silenci administratiu que em sembla que és la metàfora perfecta del que és la política cultural dels darrers mesos. No sabem res. A què esperen? Clar, jo ja vaig treballant, Hi ha molta gent que va treballant, però jo no sé a què esperen els altres per dir-nos cap on van, què és el que volen fer en aquest país, des del punt de vista cultural. Perquè el que ha sortit a premsa és zero, o molt poca cosa. O sigui que el relat, senyors, es construeix entre tots. Però ens queixem, però quan dirigeixen, perquè dirigeixen massa, i quan no fan res, perquè no fan res. S'hauria de trobar el pla just. El Belbel tancarà aquesta taula, després ens diuen que hi haurà debat, però... No, aniré molt ràpid perquè tinc tantes coses per dir que crec que no en diré cap. És que s'han encetat molts temes i jo, clar, amb el tema de la digitalització, amb molts companys ho parlem a vegades, companys del món teatral. Quina sort que el teatre no es pot piratejar, és a dir... Aquí estem en un sector de la cultura que, com que no hi ha canal, aquí, això és l'important, no hi ha intermediari, i el teatre es defineix per l'absència d'intermediari i per compartir exactament el mateix canal en viu i en directe, la qual cosa vol dir una filmació d'una obra teatral no és teatre, com que ens definim per això. Jo crec que potser a bona part del fet que no estiguem tan deprimits com la resta de sectors de la cultura potser està estretament relacionada amb la impossibilitat de digitalitzar-nos, amb la qual cosa aquí nosaltres com a sector no compartim aquestes inquietuds amb la resta, digues, digues. No, per això que la digitalització no va pas bé, el vostre exemple és... Exacte, exacte. Bé, això pel tema digital. Clar, el tema digital... enceta molt la problemàtica de les relacions justament del continent amb el contingut, del canal amb el discurs, podríem dir. No? I és evident que una bona pedagogia, sobretot de cara als xavals, seria fer veure que les noves tecnologies són canals, no discursos, no, no finalitats en elles mateixes, sinó canals, és a dir, coses que fan de nexe entre discursos, no? Això una, no? Que intentar, o almenys jo amb els meus fills ho intento, no? De fer-los veure que allò és molt divertit, però és un pas cap a una altra cosa, no és una finalitat en ella mateixa, ni internet, ni l'ordinador, ni l'iPod, ni l'iPad, ni l'iPod, no? Una cosa. Dos, és el que ha encetat l'Albert Serra, que em sembla un debat tremendament complex, que és el de la relació de l'èxit amb la qualitat. I aquí també des del meu sector, moltes vegades ens n'hem d'anar als clàssics, a la història,
per entendre què és el teatre. Shakespeare, si va existir, però posem que sí, que va existir... És una ficció interessant. És una ficció interessant, però si ens n'anem a Shakespeare i analitzem aquell personatge, suposant que sigui real, ell, per ell, el coneixem ara pel teatre, per les grans obres de teatre, grans obres que han tingut impacte no només en la societat del seu temps, sinó en totes les societats, sobretot a partir del segle XIX, perquè els del XVIII l'odiaven, a Shakespeare, consideraven que era un autor pèssim, pèssim. Recordo que va ser Víctor Hugo que el va reivindicar i durant tot un segle Shakespeare, bàsicament pels francesos, a més, per Voltaire i companyia, era horrorós. Citava el rei Lear com la pitjor obra de teatre de la història, quan actualment està considerada com una de les cinc millors de la història, és a dir, que moltes vegades qui col·loca, qui dona la qualitat, moltes vegades és el temps que dona la qualitat, no? Com en els vins, no? que diuen que un bon vi va millorant en el temps, però és que potser aquella cosa que nosaltres acabem atorgant-li la qualitat, en el moment de la seva concepció generava, jo què sé, polèmica o al revés, era considerada com una obra menor, etc. Però recordo que Shakespeare, que actualment és conegut per grans relats, grans ficcions, grans personatges, grans... intrigues que són metafòriques i explicatives de tot un món, Shakespeare feia teatre per sobreviure. O és que ho he de recordar, per favor. Perseguia l'èxit immediat. Quan Shakespeare, i només aquell èxit immediat, en el terreny teatral, no em vull ficar en altres terrenys. Si nosaltres no volem perseguir l'èxit, jo crec que la nostra feina, els teatreros, deixa de tenir sentit, perquè l'èxit, a més, es mesura allà, a l'acte mateix de la creació, amb aplaudímetres, no? Aplaudeixen cortesment, doncs això és un fracàs. Evidentment, si se'n van, encara més. Sembla que voler perseguir això sigui negatiu per un sector de la nostra societat, però és que és intrínsecament, forma part de la teatralitat, i recordo que la tragèdia grega va néixer amb concursos, senyors. Es feien concursos, i es concursava, i Eurípides concursava amb Sòfocles fins i tot, i a vegades guanyava i a vegades perdia. I era aquesta immediatesa el que li donava la seva importància en aquell moment. Evidentment, després del temps, segurament acaba posant la marca de qualitat. Això ho deia perquè jo no crec que qualitat i èxit estiguin renyits, com pensa una part, un sector, a vegades, de la cultura del nostre país. I penso que no és negatiu haver-lo de perseguir. I parlo des del punt de vista teatral. Jo no concebo un autor de teatre que li agradi que la seva sala estigui buida. És que no m'ho crec, no m'ho puc creure. I no sé com es pot reivindicar això. Un autor de teatre, evidentment, no ha de renunciar tampoc al seu món. És a partir del món que construeix que vol el seu espectador, però no em crec aquell que em diu a mi m'importa poc, teatralment parlant, que quan s'aixequi el taló hi hagi 10 persones a la sala. No m'ho acabo de creure, i crec que sí, anem fomentant també això, doncs teatralment com a mínim hi haurà problemes. He citat Shakespeare i he dit que ell perseguia l'èxit a tot preu perquè a més tenia una companyia de 20 i pico actors que quan les obres no funcionaven li deien Willy, escriu-ne una altra que aquesta no pita. I en canvi ell dedicava tot el seu, diguéssim, tota la seva passió la volcava a la poesia, que per ell era realment la matèria artística per excel·lència, i allà sí que no tenia cap paràmetre ni cap voluntat d'agradar a ningú més que a ell mateix. Vull dir, he citat un creador considerat genial per totes les civilitzacions, que en el qual els criteris d'èxit i de qualitat els tenia, jo crec, molt integrats i molt bifurcats en aquestes dues realitats seves, artístiques, que eren el teatre i la poesia. En canvi, els poetes és diferent, perquè recordo que una vegada que vaig trobar un poeta a punt de sortir en un escenari, en un teatre d'aquests grans de Barcelona, i el tio no volia sortir. Dic, què et passa, tens aquí públic i tal? I em va dir, ens hem de dedicar a una altra cosa. Demana la Laura una última intervenció. Sí. Un moment, només la qüestió de poesia i teatre és el mateix. Hi
ja era poesia, el teatre era un espai, a més a més, de discussió filosòfica, originalment, i ahir es va parlar una mica de Sòfocles, però sobre la digitalització, que tu ara deies, la desvinculaves del teatre, pensa que Shakespeare ens ha arribat per la tecnologia de l'època, és l'escriptura, perquè de la representació teatral no en sabem res. És a dir, que la digitalització com un mitjà de preservació també en aquest moment ajuda el teatre per diferenciar el text dramàtic de la representació teatral al món de les arts escèniques. Per això crec que el món de la hibridesa, de la transformació, tenim aquí la Isona Passola, és a dir, les revisitacions de textos literaris a altres mitjans expressius, com el cinema, com l'exemple que s'ha fet, no?, de Panegre. És a dir, tot això penso que són també maneres d'incidir, no? Una de les preguntes que ens feia el David era la incidència de la cultura catalana en la societat actual. Doncs també el trasbassament de llenguatges expressius jo crec que ajuda a redundar en aquesta informació i difusió de la cultura. Però una altra de les qüestions que tu ens havies plantejat i que no hem tingut temps de discutir, però jo voldria apuntar, que sigués només breument, és la qüestió de les barreres, no? Perquè havíem parlat de la barrera de l'edat, no? Una mica la joventut, jo crec que en aquest moment cal dir-ho, i ahir va sortir alguna pregunta, que vivim en un context en què ens adonem que hi ha unes situacions de injustícies que provoquen indignació i que provoquen rebuig. Jo crec que s'està precaritzant molt la joventut, i s'està precaritzant molt la joventut amb talent, s'està precaritzant la joventut amb formació, i això és el que genera a vegades que et trobis amb un mur a davant i que això generi una determinada frustració, que per altra banda està sent aprofitada creativament parlant. Voldria esmentar només el projecte dels crowdfundings, aquestes aconseguir fons de manera col·lectiva i cooperativa, normalment a través de la xarxa, a través de multituds, la paraula crowd, de multitud, i funding. Només el projecte català de Mataró, Verkami, va recollir amb 15 projectes 65.000 euros en aquest últim any. Projectes que els creadors exposen en aquesta galeria que seria la xarxa i que les persones, a vegades mecenes particulars o col·lectius, cooperatius i persones individuals, decideixen aportar una part dels seus diners perquè aquests projectes vagin endavant. Dels 15 de la vintena de projectes, 15 van superar la xifra inicial de la qual sortien. És a dir, que són formes també de vincular una mica la creació, la proposta creativa amb el públic, el favor del públic del qual també ara parlàvem, fent-ho a través d'altres estratègies no verticals, no? Molt més transversals, on també en aquest cas la xarxa té un paper important. O sigui que jo diria que hi ha la barrera de la joventut i no tenim temps de parlar de la barrera de gènere. Aquí és un tema d'invisibilitats o miopies, sostres de vidre, bueno, hi hauria moltes coses, però els volia apuntar també perquè són temes interessants.